Dos adúlters es troben. Ei, diu l'un. L'altre s'atura. Bones. L'un se'n confessa alliberat, l'altre se n'amaga desconcertat. L'obscenitat és diàfana, les mentides sincerades, el pecat pur com l'alcohol de curar ferides. Ni tan sols l'engany funciona entre dos experts. Se'n perd l'essència, la innocència. Tots dos sabem que en som capaços. Quin és el sentit? Sexe sense entrebancs, la morbositat desdibuixada. Per mi no tens res que jo no tingui. I jo no tinc res per ensenyar-te. Deixem-ho aquí, encantada. Per cert, t'has plantejat deixar-ho alguna vegada? Els adúlters anònims t'hi ajuden, reparteixen manuals, profilàctics, coartades. A mi m'agrada el risc, gràcies. Ens en faran ara? Potser me'n vagi al bany i veure què passa, no? Perquè l'Aia t'he de dir que ja sé que m'ha pagat les banyes i que, bueno... Jo ho he confessat amb un llibre, no tens prou. Deixo una estoneta tot sol, a veure si vens algun llibre. Això, no? No s'ha comprat el llibre. No sé, algú s'ha comprat el... Que sé que és la mà, per favor, vol dir que s'ha comprat el llibre. Que de l'estany Jordi. En Raimon. No s'hi va. Bé, tenen l'excusa que se volen comprar en sortir. Bueno, ho faig. Val? Jo us dic una cosa, el llibre val 10 euros i 4 xupitos de tequila també valen 10 euros. Jo no sé què triaria. Bueno, sí que ho sé. Sí que ho sé. Jo vaig treballar en un bar quan feia el batxillerat. És que això és molt friqui, perquè Ferran, tio, què fas aquí? Doncs a llegir la BC. I què diu? Em llegeixes l'horòscopo? Em llegeixes l'horòscopo? Sí, però penso que m'he equivocat. No sé, aquí no diu res de cantar i de res. No diu absolutament res. Del gobierno. És d'avui. No, del gobierno. El riu. El riu. Què? Tu te l'has llegit, no, l'ABC? L'ABC, sí. Per collons. Sobre jo és que m'havia fet un manifesto, T'has fet un... És que no, jo no he tingut temps de canviar-lo de pas, no sabia que acabaria així, això. Bueno, no el canviïs, encara no ha acabat, això. Sí. Me llegeixes? Bueno, sóc gràfic, jo, No tinc temps de llegir-lo. Espera que... Va. Sí, ho dic. Bueno, seré breu, però de moment soc... Seré breu. De moment soc cantàrida. Tu? Bueno, que no, que és que m'ho he col·leccionat d'aquesta manera que jo m'he vist obligat de fer una declaració. I, bueno, sobretot, dir que us agraeixo molt, que... Sí, és que tu podies haver permès uns terroristes allò de lujo i en canvi que bueno, i tu amb un acte així dadaista completament vas dir doncs bueno, prova. Ella va dir prova i jo vaig dir que sí, la vaig pifiar. No ho sabia, però en fi, ja he sortit de l'anonimat i ja formo part del proletariat. Doncs això, sí, també molt bé d'haver fet aquests programes tan xulos per acompanyar-nos a l'altre. Això és un detall. És un detall per part meva. Sí. I bueno, no res, sí, jo el tenia preparat i que estic molt content que finalment aparegui un llit amb la nostra relació i bueno, virtual, per suposo. Llit virtual, llit temporal, perquè tu ho saps. Bueno, tot és temporal, a mi m'ho diràs. No sé què. Aquest llit té un forat. Aquest llit té un forat, és a dir, que no sé quanta estona aguantarà. Ja us ho dic.
És del Corte Inglés, tio, que no hi havia anat a comprar mai res. I... Ah, però has comprat? Sí, 60 euros, tio. Comprar coses, I no, cada 15 dies l'he d'anar a canviar. Cada 15 dies l'he d'anar a canviar. Però és que és el límit de la garantia. Això que no es dic perquè si han d'anar desmuntant... Què més volia dir? No, tonteries. Bueno, sí, fixa't, és que jo estava disposat a esperar... O sigui, com a adolescent ja no hi entro, però estava disposat a comprar-me unes capses de PPG, això màgic que tenen els cubans, i esperar-me fins que l'ABC arribi la gent de geriàtrica. No cal, és que no cal. Fins i tot m'hauria esperat, bueno, com que el pròleg m'ha sortit així una mica paternal, doncs podia arribar fins a la ida incestuosa. Tampoc no cal. Ja s'està demostrant que tampoc no cal. I què més? Bueno, la tonteria aquella que dic sempre, no? Que quan em vaig despertar, la Laia tampoc no era allà. Això els hi passa a tots, no t'ho prenguis com una cosa personal. Però avui m'estan fotent tot per terra, és que no sé, aquests muntatges. Què més? No, això és massa sèrio, ja no ho diré. Això m'agrada. Ella va dir pròleg. Sí, això em sona d'algú, això, Ella va dir pròleg, jo vaig dir que sí, però poc pensava que vaig dir. Això m'ho ha copiat un mallorquí que fa discos. Ella va dir, no sé què. Sí, s'enrotllen. Bueno, tenen que, no sé per què, són la reserva de les lletres catalanes, francament, estan majades per tots. Què més? No. Ja estàs. Sí, mira, ja estic. Te l'has llegit? Sí. He comprovat que és una gran contribució a l'escalfament global. Hauré de pagar secotaxa. No, jo vull que... A partir d'ara val 10,50. Jo vull el canvi climàtic a tope i que peti tot una vegada. No, cap problema. Més escalfament. Bé, doncs això, tampoc era cosa de Ja està. Ja t'has cansat? És que em canso molt ràpid. A veure, a mi no em passa cada dia això. A mi no pot. Bueno. Sí, me'n torno Bueno, vale. Me'n torno les croquetes. Em torna tant, trucaré del servei d'habitacions, no? Sí. Oh, una croqueta podem al menjar. Bueno, Podem arreglar. I me fas un bes. Aquells palpalents xiveca porten la barramenta plena de notilla. Duen fang que les seves sabates ni amunt que es camp ni res i no s'escolten la conversa de les veïnes de Gràcia quan entren dins del colmado. La victòria de les dones dures. Ué! És una bona pel·lícula,